Hola, bona nit. Grècia ha dit no. Aquest ha estat el resultat en el referèndum celebrat avui mateix amb una participació del 65%. El no ha guanyat davant del sí. El resultat significa un cop d'efecte per al govern d'Atenes i per la figura del primer ministre, Alexis Tsipras, però el resultat obre un seguit d'interrogants sobre què passarà a partir d'ara amb el poble grec. Per respondre a aquests interrogants i per debatre sobre el que significarà, iniciem a aquesta hora un programa especial aquí, al 324. Anirem en directe al lloc dels fets, on han sorgit la notícia, i també parlarem aquí al plató amb un seguit d'experts en aquesta matèria. Com presentem precisament el primer dels nostres convidats, és Pol Morillas, investigador principal en temes europeus del CIDOB. Senyor Morillas, bona nit. Hola, bona nit. Una primera pregunta molt ràpida. El resultat, podríem dir que era esperat? Les últimes enquestes no donaven aquesta previsió, semblava que el sí s'havia passat per davant en les últimes, i en tot cas el que no es preveia era un marge tan ampli de victòria del no. Era esperat que segurament sortís el no, la majoria d'enquestes abans ho havien dit, però tan àmpliament no. Un marge ampli, com deia el senyor Morillas, que el veiem precisament en aquesta infografia que tenim en aquests moments, podem veure en pantalla, amb una participació que estaria al voltant del 65%. El no ha guanyat de manera contundent, amb un 61,3% davant del 38,6% que s'ha endut el sí. I és curiós destacar també, senyor Morillas, abans d'anar precisament a Atenes en directe, que el sí ha guanyat arreu. O sigui, El no. Perdó, el no. El no ha guanyat arreu. Sí, és una victòria clara de l'aposta del govern de Tsipras, que després podem anar una mica més en detall, però que bàsicament el que ens demostra és que el poble grec ha tingut en cap el que porta vivint en els últims anys per intentar-hi posar un fre, que veurem si ho aconsegueix o no, això en podem parlar, però en tot cas sí que és una mostra de força clara i de recolzament en el seu primer ministre. El primer punt de connexió, com els dèiem, amb els nostres enviats especials serà a Atenes. Parlarem amb Lluís Caelles. Lluís Caelles, bona nit. Hola, bona nit. Un resultat... Parlarem del resultat que ha sortit, però creiem que hi ha les primeres compareixences, les primeres reaccions, precisament del ministre de Finances, Yanis Varoufakis. Sí, he comparegut fa una estona Yanis Varoufakis, ministre de Finances grec, que ha estat un dels ministres més qüestionats, sobretot des de la banda europea, pel fons de les seves intervencions, de les seves teories i per les formes amb les que ho ha fet. Yanis Varoufakis ha comparegut rialler, feia dies que no el veiem riure, avui ens hem quedat gairebé tancats amb l'ascensor amb ell. És un home qüestionat, com dèiem, ha tret la rialla una altra vegada i ha dit, bàsicament ha llançat dos missatges. Un, que el no significa un no a Europa, i dos, que aquest no significa que s'ha de trobar un lloc comú per continuar negociant. I en aquest no donarem la mà assistencial, una mà assistencial als nostres socis. Els cridarem un a un de trobar un lloc comú. Trobarem punts positius. Per exemple, el Fons Monetari Internacional, al seu honor, ha donat un informe que diu que sí, que el nostre deute necessita una reestructuració. També el Banc Central Europeu, que ha donat una posició d'espera, esperava, que ensenya nostra agonia, de trobar una solució i un acord que dona una solució. Veurem la Comissió Europea, el govern grec, el poble grec, volem que tingui un paper positiu per ajudar a no tenir ferida, perquè acabi tenir ferides el poble europeu. Aquest nou que hem tingut avui és un no a una Europa democràtica, és un no a la visió que té la zona euro, que no sigui una gàbia de fer-ho. És un sí a la visió com un punt comú per que hi hagi una justícia social. Moltes gràcies.
Bé, sentíem doncs Yanis Varoufakis, el ministre de Finances, que parlava en general de la situació de Grècia, no només de la situació econòmica, sinó de la situació política. A nivell polític, una lectura apresurada i d'emergència dels resultats, el que ens porta és a dir que s'ha resolt almenys una de les incògnites, que era la següent. Com comentàvem, les enquestes anaven molt ajustades, la tendència marcava a favor del sí, però en tot cas, fos el sí o fos el no, ningú s'atrevia a dir que hi hauria una diferència tan gran. Amb unes enquestes molt ajustades traslladades al resultat, Grècia hauria entrat en un període d'inestabilitat molt important, molt intens, i que hauria hagut de resoldre's o bé amb unes eleccions anticipades o bé amb un govern de concentració. Totes dues solucions prou difícils i prou complexes. Semblaria que almenys d'entrada, a hores d'ara, aquesta possibilitat hauria quedat desactivada. Pel que fa a l'economia, fa una estona, el mateix ministre de Finances, Yanis Varoufakis, l'autoritat bancària grega i els 5 principals bancs del país estaven reunits per mirar de recuperar i de tornar a insuflar liquiditat al sistema bancari. Recordem que el Corralito, per exemple, ha deixat nets, fins i tot de bitllets, a alguns bancs. No hi ha bitllets de 20 euros ara mateix als caixers automàtics. El límit de reintegraments és de 60, però ha passat a ser de 50, perquè en no haver-hi bitllets de 20 només en poden treure de 50, i el problema de liquiditat pot acabar escampant-se a la resta de l'economia. Ho han abordat avui, ho estan abordant encara els directors presidents dels 5 principals bancs amb l'autoritat bancària. Per tant, el tema econòmic, a banda de la negociació amb Europa, és la que ara s'haurà d'abordar a partir de demà i la més complexa. Doncs gràcies, Lluís Caelles, per aquesta última hora des d'Atenes, des de la mateixa plaça Sintagma, on els partidaris del no estan celebrant, senyor Morillas, aquest resultat. Vèiem la figura del ministre de Finances, Yanis Varoufakis, sens dubte ha estat un dels personatges clau en tota aquesta negociació. Ell havia arribat a dir que abans es deixaria tallar un braç que signar aquest acord amb Europa. Ha estat, sens dubte, un personatge clau. Finalment, sembla que el braç el podrà conservar. Sí, podrà conservar el braç i el lloc, perquè també havia dit que deixaria de ser ministre, rebutjaria el seu lloc si guanyava el sí, no? Aquesta serà una de les claus, el perfil de Varoufakis amb l'etapa nova que s'obre, que bàsicament és una de nova negociació. Varoufakis representa molt bé el que les dues parts tenen darrere quan estan parlant de Grècia. Per una part, els creditors, que no els agrada l'estil de Varoufakis, ja ho hem vist sortir amb samarreta, no els agrada que vagi l'Eurogrup sense corbata, té una certa xuleria que està mal percebuda, sobretot en unes reunions tan formals, però per altra banda representa aquesta rebeldia del poble grec, que és el que ha expressat a les urnes. Per tant, el paper de Varoufakis és bastant significatiu del que estem veient aquí, i no és casualitat que hagi triat segurament aparèixer en samarreta a la roda de premsa. Aquesta mateixa nit, després de guanyar les seves propostes. A partir de demà, d'alguna manera, comença un nou escenari o una mica és continuar amb el que teníem fins ara? No, demà és clau, en el sentit que tot apunta que els bancs grecs no poden continuar mantenint la seva activitat si no hi ha una injecció de liquidesa de liquidesa d'emergència per part del Banc Central Europeu de nou. Demà és un moment clau, en el sentit que el Banc Central Europeu haurà de decidir això, si tot i no haver-hi en marxa un programa de rescat, perquè recordem que el programa de rescat es va acabar el 30 de juny. Per tant, estem en un moment en el que s'hauran de produir negociacions sobre el rescat, però el Banc Central estarà obligat a proveir de liquidesa d'emergència en els bancs grecs si vol continuar mantenint l'economia grega en peus. I això és un debat sumament complicat i sumament polític, també, perquè vol dir que el Banc Central estarà prenent una decisió política que en principi els seus estatuts no permeten, i és que s'estarà posicionant per proveir aquesta emergència sense que hi hagin aquesta liquiditat d'emergència, sense que hi hagin, per altra banda, les negociacions polítiques encara. Per tant, tot el que passi d'aquí a demà i el dia de l'endemà serà greu, i evidentment això ha de seguir per unes negociacions noves que arrencaran. La meva aposta és que hi haurà un Eurogrup, si no demà mateix. Sí que hi ha la cimera, un sopar entre Merkel i Hollande per parlar-ne, però en tot cas es necessita una decisió formal de l'Eurogrup perquè el Banc Central Europeu pugui continuar donant aquesta liquidesa d'emergència. Doncs en aquest moment, en el programa aquest especial que estem fent, podem anar amb connexió en directe a Berlín. Parlem amb el nostre corresponsal, Oriol Serra.
Oriol, perdó, anem a Brussel·les. Francesc Serra, bona nit. La reacció d'Europa, de moment, sembla que no la tenim encara. S'espera alguna compareixença en els propers minuts, en les properes hores? Hauria de ser d'entrada el president del Parlament Europeu, Martin Schulz. Aquí la Comissió Europea ja avisaven al llarg del cap de setmana divendres que segurament no seria fins demà, fins dilluns, quan Jean-Claude Juncker faci la seva reacció oficial a aquest no. Recordem que aquesta cautela s'entén tenint en compte que les institucions europees van començar aquesta setmana de manera molt forta, fent una campanya potent pel sí. Jean-Claude Juncker, recordem-ho, va arribar a dir que un no avui equivalia a un no a Europa, i per tant veurem la cadena de reaccions per on comença. En qualsevol cas, demà sí que comença a haver-hi reunions. Està previst una primera trobada tècnica per videoconferència dels tècnics, dels responsables del Tresor de l'Eurogrup, i es parla, ja hi ha rumors d'una possible cimera europea aquest dimecres. Caldrà voluntat política i decisions polítiques, perquè, bé, com dèieu, les negociacions han de tornar a començar, com a mínim això és el que espera el govern grec amb el resultat d'avui, però no està clar com serà això, quina serà la mecànica, si no hi ha una voluntat política clara per part de la resta de socis de l'euro. El segon rescat ja ha caducat, per tant, aquell acord, aquella oferta que hi havia sobre la taula en principi ha marxat, i tot el que pugui venir ara haurà de començar no de zero. Aquí tècnics de la Comissió reconeixien que bona part de la feina està feta i la proposta grega i l'europea s'assemblen gairebé en un 90%, però qualsevol tràmit legal per aprovar aquest rescat ha de passar, per exemple, pel Parlament alemany, i per tant veurem també aquí decisions importants des del punt de vista polític. Demà, com dèieu, també es troba el Banc Central Europeu. En principi, les seves pròpies regles, que ha anat construint sobre la marxa, no li deixen mantenir la liquiditat quan no hi ha una perspectiva de que l'Estat, en aquest cas Grècia, i el seu sistema bancari puguin ser solvents. Per tant, la seva decisió aquí serà important, com ho serà també el senyal polític que donin els líders, en aquest cas François Hollande i Angela Merkel, que demà, com dèieu, es troben a París i poden marcar la línia del que serà la reacció oficial europea a partir de demà mateix. Francesc, el que sembla que ha molestat bastant a Europa, Francesc, és aquest desafiament, d'alguna manera, que va fer Alexis Tsipras gairebé d'amagatotis al convocar aquest referèndum. Això pot passar també factura en les negociacions? Això ha trencat la confiança. Aquí és difícil atribuir la raó a una o altra banda. Tothom ha jugat amb cartes amagades, per dir-ho d'alguna manera, però aquí ens comentaven al llarg de la setmana passada, va molestar molt la manera com es va convocar aquest referèndum un divendres al vespre, quan aquí hi havia hagut cimera europea i els principals interessats asseguren que Alexis Tsipras no ho va comunicar, i que de fet aquest divendres al vespre estaven negociant els dos equips, estaven acostant posicions de cara a intentar aquell dissabte a l'Eurogrup tancar un acord, i finalment Alexis Tsipras va tirar pel dret i va convocar aquest referèndum. De fet, aquí hi ha també una qüestió gairebé una qüestió personal, no només amb Yanis Varoufakis i a la seva relació molt tibant amb la majoria de ministres de la zona euro, sinó amb el propi Alexis Tsipras. Tsipras tenia aliats, potencials aliats, potser la paraula amic no seria la més adequada, però sí possibles aliats, o com a mínim gent amb una veu més conciliadora. Jean-Claude Juncker, el president del Parlament Europeu, doncs ells d'alguna manera s'han sentit traïts per la manera com Alexis Tsipras ha portat aquestes negociacions, i per tant això serà un obstacle clar a l'hora de començar demà una altra vegada a parlar i intentar trobar una solució a aquest bloqueig que hi ha entre Grècia i la resta de socis de l'euro. Precisament d'aquesta manera que té Yanis Varoufakis de negociar, que en parlàvem aquí també al plató, sembla que en l'última reunió d'urgència de l'Eurogrup, on el principal tema, l'únic tema del dia, de l'ordre del dia, era Grècia, el ministre de Finances grec va arribar, si no tinc mal entès, 45 minuts tard, i això va molestar i força el ministre de Finances alemany. Li va dir que no era seriós que precisament estiguessin parlant del seu tema i arribés tard. Aquestes coses també, aquesta manera de negociar també molesta a Europa?
Ha molestat el fet, per exemple, de tenir certes propostes, retirar-les. Fonts, per exemple, europees explicaven que molestava la manera d'adreçar-se de Varoufakis a la resta de ministres, com durant gairebé mitja hora feia un discurs pràcticament acadèmic. Això no ha agradat, però això seria la forma. El fons aquí és que estem parlant d'una fractura molt clara. Una cosa és les condicions del rescat, i aquí Grècia havia gairebé acceptat, el govern d'Alexis Tsipras, les retallades en pensions, increment de l'IVA i també d'altres qüestions, però a canvi demanava un cert compromís de reestructurar el deute, o com a mínim parlar-ne d'una manera més oberta, més clara. I això és el que clarament els socis de l'euro han marcat una línia vermella i han dit que fins que Grècia no compleixi amb les reformes, no apliqui tot això que està pactant aquí a Brussel·les, de moment de reestructuració, de perdó del deute, ni parlar-ne. Per tant, després d'aquest resultat, això ha canviat? Veurem. Cal veure la voluntat política. A mi se'm fa difícil veure com molts líders europeus, institucions europees que havien marcat el llistó tan alt assegurant que avui els grecs es jugaven a decidir entre l'euro i la dracma, com poden fer una mica de marxa enrere des del punt de vista polític i acceptar que demà les coses han canviat i comencen a pactar i a negociar obertament una reestructuració del deute. Això, ara com ara, des del punt de vista polític, és força difícil. Doncs, Francesc Serra, des de Brussel·les, moltes gràcies també per aquesta última hora a l'espera d'algunes primeres valoracions que puguin sortir del resultat d'aquest referèndum a Grècia. Bona nit. Traslladem la pregunta al nostre convidat, Pol Morillas, aquí al plató. Està en joc també la credibilitat d'Europa davant del que es pugui dir a partir d'ara? Sí, sens dubte. El que està en joc és la credibilitat i el futur. Estem parlant si veiem que ens encaminem cap a la sortida de Grècia de l'euro, que esperem que així no sigui, estem parlant d'allò que molts diuen i critiquen, que el fet que la zona euro ja no sigui irreversible. És a dir, en principi, un país que entra en la zona euro està allà per quedar-s'hi. El que es va establir com a condició per establir la mateixa moneda comú, en el sentit que si era reversible perdia credibilitat de cara a mercats internacionals i com a moneda forta del sistema internacional. Per tant, si estem caminant cap a una possible no irreversibilitat de la moneda, no només hi perd l'eurozona, no només hi perden els països que la formen part, sinó que hi perd tot el projecte d'integració europea com a tal. I per això és tan important el cas grec, tot i que no hi hagi un efecte contagi immediat. Ho hem vist a les borses en els últims dies, a la prima de risc, no hi ha hagut, degut a aquesta crisi de l'última setmana o 2 setmanes més accelerada, no hi ha hagut un contagi molt fort i una caiguda en cadena d'altres economies. Això és cert, que hi ha parafocs que ho estan limitant molt, però en tot cas políticament i com a model d'integració europea, el que és la integració europea, seria molt greu la sortida de Grècia. De fet, el que s'havia dit sempre des del govern d'Atenes era que aquest no els donava força a l'hora de negociar. Això és cert del tot? El no tenia moltes explicacions. Jo crec que estic segur que molts dels ciutadans que han votat que no han votat per moltes raons diferents. Una d'elles és, efectivament, per donar més mandat en el seu primer ministre i en el seu equip negociador, Varoufakis també, per dir endavant. Hem de continuar la lluita i estar en millor posició el dia de demà. Per altra banda, era un no a l'austeritat, clarament. Era un no a totes les polítiques percebudes imposades des de la Unió Europea i posar fi a un sistema que ha deixat, recordem-ho, una caiguda en els últims 5 anys del 25% del PIB de l'economia grega. Per tant, el país s'ha reduït a una quarta part. És molt, diguem, és dramàtic. I després hi havia un no que també ha sortit, que és un no d'esperança. Amb aquest no podrem canviar Europa. I podrem fer una Europa millor, que és precisament el missatge que ha intentat vendre Tsipras i el seu govern. Si estem analitzant el no, potser el que jo crec que és més interessant del que significa aquest no són dues coses. Per una banda, efectivament, la popularitat del govern. Recordem que es deia que si sortia el sí hi haurien eleccions anticipades, molt probablement, de cara a fer caure, diguem, el govern de Tsipras i Varoufakis també. Però molt probablement tornarien a donar-li majoria absoluta als ciutadans, li donarien majoria absoluta, que no la té, però li donarien majoria absoluta en unes noves eleccions. Per tant, aquí el que ha quedat clar és que Tsipras és popular i és un líder estimat, és un hiperlíder a Grècia. I en segon lloc, aquest aspecte que deia sobre Europa. Recordem que un 60% dels grecs estan a favor d'estar a l'euro. Els partidaris del sí, des de Brussel·les, Juncker, com ens deien, havien estat apostant que si aquest sí es donava, això volia dir no a Europa.
Volia dir que els grecs estaven... Perdó, si el no es donava, volia dir que els grecs estaven renunciant a Europa. Tot el contrari. Els grecs han dit no en massa i ho han dit precisament perquè volen estar a Europa. Per tant, aquests dos elements jo crec que són claus per explicar el no. S'ha de fer d'alguna manera potser també alguna lectura en clau interna en aquest referèndum sobre la política de Tsipras. Sí, com deies, és un hiperlíder, en el sentit de que Grècia, i ho vam veure en les últimes eleccions de fa pocs mesos, és un país molt dividit políticament, en el qual inclús el seu partit és una federació de partits amb moltes diferents ideologies en ell, però vam veure que el Parlament resultant va ser un Parlament amb moltes forces, on hi van haver negociacions per formar govern, i va ser un procés llarg. En aquestes societats políticament fragmentades, en moltes ocasions el paper del líder, si és un líder estimat, i en aquest cas un hiperlíder, com he dit, és clau, i és el que els ciutadans sembla que han donat un vot de confiança en el seu govern i en el seu líder particularment per dir continua així i reforça el teu missatge de cara als que nosaltres percebem que no ens deixen seguir el nostre camí. Després podem analitzar una miqueta més el punt de vista europeu, també, però jo crec que pel pla grec és el que domina a dia d'avui. Ho dèiem abans, senyor Morillas, que la victòria del no ha estat aclaparadora, ha estat arreu del país. Tenim precisament una infografia que ho demostra d'aquesta manera. Recordem, aquí la tenim. El no ha guanyat en el conjunt de Grècia per un 61,3%, si més no fins a les dades escrutades en l'últim moment, i amb un 38% del sí. Una victòria, com dèiem, aclaparadora i que demostra aquest no. Tot el mapa de Grècia pintat amb el vermell del no el tenim en aquesta infografia. Una victòria que ha sorprès, o si més no, de ben segur haurà sorprès els líders europeus i que tindrà conseqüències, unes conseqüències que poden començar a veure's demà mateix. Senyor Morillas, alguna cosa a comentar aquesta victòria que ha estat aclaparadora? Tenim aquí el resultat en aquests moments. Una altra infografia ens ajuda a recordar el resultat exacte. Veiem el no amb un 61,3%, veiem el sí amb un 38,6%. Una victòria que es comentava que el país estava dividit, que arribava molt igualada, no aquest sí. El ministre de Finances, Yanis Varoufakis, deia que no hi havia enquestes oficials precisament perquè el no guanyava. Sembla que li donaven la raó. Sí, no, i més que res el missatge. Com bé ha sapigut transmetre el missatge i com ha ressonat aquest missatge en l'opinió pública grega sobretot aquella paraula tan utilitzada durant aquesta campanya, que ha sigut la humiliació. La humiliació, i això és una cosa que posa molt nerviós, insisteixo, a l'opinió pública alemanya, per exemple. Saben què és la humiliació, saben què significa la humiliació, tenen referències històriques molt clares a Alemanya del que és la paraula humiliació, i d'aquí que els elements més, diguem, psicològics inclús, hagin jugat un paper determinant pel resultat que estem veient, però també el jugaran pel dia de demà a la negociació. Per molt que Varoufakis hagi intentat, i Tsipras hagin intentat parlar d'aquesta humiliació de la democràcia com a elements força de la seva campanya, també veiem que amb un resultat així el seu mandat està reforçat, però la seva capacitat de negociar amb unes bases amb altres 18 ministres de la zona euro, en què les relacions personals, i d'aquí afegia l'element psicològic, estan tan danyades, serà molt difícil, tot i que serà necessari. Segurament tothom haurà de rebaixar tensions, haurà de tornar en aquell punt que estàvem el 26 de juliol, crec que de juny, perdó, que era que semblava que hi havia 100 milions de diferència per arribar a un acord, és a dir, era una qüestió de retocar una miqueta l'acord per acabar-lo signant. Estàvem molt a prop, fins i tot Juncker ho va dir quina pena perquè ja hi érem. Haurem de tornar en aquell ambient. Serà molt difícil, perquè en les negociacions sabem que l'element personal és fonamental, però hi haurem de tornar per entendre'ns. El mandat és clar, no... Doncs precisament, senyor Morillas, quan parlàvem de la clau interna d'aquest referèndum i parlàvem de l'hiperlideratge d'Alexis Tsipras, podem dir, ens informen en aquests moments que el cap de l'oposició, Antonis Samaras, acaba de dimitir precisament en funció
d'aquest resultat. Vostè ho deia també, no?, la clau interna que tenia el resultat d'aquest referèndum. Perquè s'havia posicionat a favor del sí, com els seus altres col·legues europeus. Per tant, té certa lògica que si Tsipras havia de dimitir si sortia el sí, els partidaris que han fet una campanya més fervent en favor de que sortís el sí, algunes conseqüències polítiques han de tenir, la qual cosa és lloable en cert sentit, que hi hagin aquestes reaccions, diguem, el poble grec volia una altra cosa, com a líder de l'oposició, doncs em veig obligat a dir la meva opció no ha sortit, té conseqüències polítiques també, per tant, en aquest sentit és normal. Tot l'exercici del referèndum era precisament una voluntat per part de Tsipras de traslladar aquesta qüestió al seu poble. És un referèndum estrany. Generalment els referèndums es fan per ratificar el que ja s'ha decidit. En aquest cas era per donar mandat per negociar. Per tant, estem en un tipus d'exercici molt diferent i de molt calat polític. Per tant, jo crec que estan tan carregat, tant el sí com el no, té lògica aquestes reaccions. Precisament en veiem imatges en aquest moment a les votacions dels líders d'aquest matí i, com dèiem, aquesta primera notícia que, fruit del resultat d'aquest referèndum, la dimissió d'Andoni Samaras com a cap de l'oposició. Vostè comentava que el 60% del poble grec es mostrava partidari de mantenir-se a l'euro i de mantenir-se a Europa. Però, clar, algú pot preguntar, bé, però per ser soci d'aquest club s'han de complir una sèrie de normes, una normativa, i sembla que és el que no estan disposats a fer, d'alguna manera. Efectivament. El que succeïa amb el 60% aquest és que al camp del sí, els creditors, el que van intentar és transmetre el missatge de que si sou tan proeuropeus, poble grec, heu de voler que continuï a Europa i que continuï de la manera que puguem negociar millor i que, donades aquestes circumstàncies que repassàvem ara fa dos minuts, puguem posar-nos en un escenari en què la negociació sigui més fàcil. Per tant, voteu sí. El que el poble grec ha dit és ha trencat aquest vincle. El vincle entre el 60% dels favorables a quedar-se en l'euro i el sí. Precisament ells han dit, no, nosaltres som encara favorables a quedar-nos en l'euro i a Europa, però volem que sigui una altra Europa. Per tant, aquí és on hi havia el kit de la qüestió. El que ens remet a una segona qüestió, i és les qüestions de la legitimitat en el procés europeu. Tsipras i el seu govern han estat passant el missatge constantment que Europa és democràcia i que, per tant, la legitimitat ve donada pel mandat dels pobles i, per tant, dels exercicis de democràcia, en aquest cas democràcia directa, un referèndum, mentre que els creditors, Alemanya, el president de l'Eurogrup, diguem, tota la part del sí, inclús dintre de Grècia, deien que Europa és procediment i que s'han de seguir les regles establertes si volem arribar a acords, i són molts a acordar. Per tant, hi havia aquesta confrontació entre democràcia i procediment, que és el que estava sobre la taula a l'hora de parlar de legitimitats. Evidentment, el poble grec ha triat la legitimitat que considera més rellevant per ell mateix, que és la de l'exercici de les urnes i en aquest cas de la participació directa i el referèndum, la participació al referèndum. De ben segur. A aquesta hora podem anar precisament a un altre dels punts interessants d'aquesta nit. Anem fins a Berlín, parlem amb el nostre company Oriol Serra. Oriol, bona nit. Hi ha hagut alguna reacció davant del resultat d'aquest referèndum? Doncs sí, la reacció més calenta que tenim, de fet, és la de Sigmar Gabriel, que és el vicecanceller alemany i també ministre d'Economia. Gabriel ha estat molt contundent en declaracions a un diari berlinès, el Tagesspiegel. Ha acusat el govern grec d'haver dinamitat qualsevol possibilitat de diàleg i considera que la represa de les negociacions és pràcticament impossible, molt difícil d'imaginar, diu. Oriol, el que estem pendents també d'un seguit d'altres reaccions. De ben segur, Alemanya també s'ha sentit d'alguna manera una mica traït per aquest resultat, malgrat els esforços que es feien per recuperar el diàleg? Doncs sí, de fet, és el que estàveu apuntant fa uns instants, és a dir, l'opinió pública alemanya va en una direcció que potser s'hi ha arribat a través d'aquest cercle viciós, potser a través d'una campanya mediàtica molt agressiva setmana rere setmana i mes rere mes des de mitjans de comunicació populistes com el diari Bild, però també des de les pròpies televisions públiques alemanyes i dels diaris fins i tot de referència. És a dir, ha anat calant el missatge de culpabilitzar el poble grec, d'acusar-lo
de practicar l'evasió fiscal, fins i tot de ser ganduls, d'acusar els grecs de no fer prou esforç per contrarrestar una situació econòmica desfavorable. I Angela Merkel es troba ara, d'alguna manera, amb un problema a la seva pròpia taulada. És a dir, no es pronunciarà fins a demà, evidentment, actuarà amb cautela, com acostuma a fer. Demà parlarà primer amb François Hollande, el seu homòleg francès, per una mica valorar aquests resultats i també parlar del Pla B, un Pla B que, evidentment, consistiria en fer una nova oferta a Grècia, d'alguna manera, per evitar, en qualsevol cas, que Grècia surti de l'euro, perquè això aniria en contra dels interessos alemanys, però, com dèiem, sempre amb l'ull posat, amb la vista posada a l'opinió pública alemanya, que no veu amb bons ulls continuar ajudant els grecs. Ahir mateix el diari Bild donava els resultats d'una mena de referèndum, deien ells, una enquesta amb 200.000 lectors participant en aquesta enquesta i amb un 89% d'aquests lectors del Bild favorables a deixar d'ajudar econòmicament Grècia. Potser heu vist darrere meu en algun moment algun llamp, i és que ara mateix hi ha una veritable tempesta elèctrica damunt de Berlín. Sembla realment una metàfora, d'alguna manera, del que està passant, si més no, en el Berlín polític, que no sempre va en la mateixa direcció que el Berlín del carrer. Veurem què passa demà després d'aquesta reunió. En qualsevol cas, la socialdemocràcia, insistim, els socis de govern de Merkel, cada cop més alineats amb el que seria la política més dura del ministre de Finances, Wolfgang Schäuble, i aquí a Alemanya només a l'oposició al Bundestag, és a dir, els verds, els ecologistes i els postcomunistes, oposant-se a les polítiques d'austeritat de Merkel i a les polítiques d'ofegament econòmic, segons diuen ells, que Merkel aplica sobre països en dificultats com és Grècia. Oriol, encara una última pregunta en el tema de les negociacions. Una de les coses que sembla que molestaven també a Alemanya, precisament el ministre de Finances, sí que veiem la tempesta, veiem els llamps perfectament a darrere teu, la metàfora ha estat molt ben trobada. Com dèiem, ho dèiem aquí al plató també, és la manera de negociar dels grecs i precisament de Yanis Varoufakis. En alguns moments semblava que fos un regateig dels que pots fer amb un basar turc, per entendre'ns, i això molestava especialment amb uns alemanys que no estan acostumats a regatejar. Exacte, uns alemanys que sempre parteixen de les dades, del que s'escriu sobre el paper, del negre sobre blanc, i aquest estil, aquesta manera de fer de Varoufakis ha molestat fent nosa en diferents ocasions. Potser una de les més sonades va ser també quan es va dedicar a gravar una reunió de l'Eurogrup amb el seu telèfon mòbil, però en qualsevol cas un estil que ha xocat frontalment amb l'estil del ministre de Finances alemany, Wolfgang Schäuble, però com estem veient també aquesta mateixa setmana amb l'estil de fer dels socialdemòcrates, que a priori estan molt més a prop ideològicament de Syriza que no pas la cristianodemocràcia de Merkel. Hem vist avui mateix com el president del Parlament Europeu, Martin Schulz, en una entrevista a Deutschlandfunk, una emissora de ràdio pública alemanya, deia textualment que si els grecs optaven pel no en aquest referèndum, estaven optant per sortir de la zona euro, perquè això el suposaria, deia Martin Schulz, adoptar una moneda pròpia, que evidentment seria el dracma. També hem vist a principis d'aquesta setmana alguns líders cristianodemòcrates, en aquest cas, fins i tot parlant de paquets humanitaris, d'ajuda humanitària per a Grècia, és a dir, ja imaginant-se un escenari amb una Grècia fora de la zona euro. Jo crec que a partir de les properes hores la cancellera federal, Angela Merkel, el que farà sobretot serà baixar el to, mirar de frenar els ànims, de calmar els ànims dels seus socis de coalició i també del seu propi partit, i mirar de reconduir la situació, perquè, com dèiem, els interessos econòmics d'Alemanya a Grècia són molts, no només pel que fa al deute grec, que en bona part és un préstec que surt d'Alemanya, sinó també per interessos econòmics que Alemanya té en aquell país relacionats amb les privatitzacions de les infraestructures gregues o fins i tot amb les exportacions d'armes, perquè Alemanya, al costat de França, és un dels principals o el principal exportador d'armes cap a Grècia. Oriol Serra, des de Berlín, moltes gràcies també per aquesta connexió d'última hora en aquest programa especial que estem fent aquí al canal 324 al voltant d'aquest resultat en el referèndum sobre els plans d'austeritat que els demanaven a l'Eurogrup i tota la zona euro a seguir en el poble grec. Aquí tenim precisament aquest resultat, un resultat que es manté en la victòria aclaparadora del no per un 61,3% davant del sí, que significa un 38,6%
dels votants en aquest referèndum. Un referèndum d'una participació que ha estat al voltant del 65%. Recordem, també val la pena recordar-ho, que la victòria del no ha estat arreu del país, a tots els llocs on s'ha votat, la victòria ha estat la del no, amb aquest 61,3%. Continuem aquest programa especial. Tenim precisament aquí el mapa al que feia referència, aquesta infografia que pinta en vermell la victòria del no. Com dèiem, arreu ha guanyat, i precisament la primera reacció en aquest mapa, en aquest color del no, escampat per tot el mapa de Grècia, la primera reacció que ha tingut en clau interna ha sigut la dimissió d'Andoni Samaras com a cap de l'oposició. I és que Andoni Samaras havia defensat precisament l'opció contrària a la que ha guanyat. Havia defensat de manera vehement el sí. No ha estat així, ha guanyat el no, i, com dèiem, la primera conseqüència en clau interna, en clau de política interna, ha estat la dimissió d'Andoni Samaras. Continuem, com dèiem, al plató del 324 parlant amb Pol Mories, investigador principal en temes europeus del CIDOB. Es pot arribar a contemplar la sortida de Grècia de l'euro? Sí, és una opció que està damunt la taula. Jo crec que ara mateix és una opció que en calent molts líders estaran contemplant quins són els terminis amb què s'ha de continuar la negociació perquè, diguem, alguns perquè això no passi, d'altres com una opció. Recordem que ja s'havien deixat anar algunes pinces últimament per part de Schäuble dient que era possible. Martin Schulz també, com a president del Parlament Europeu, tot i que no és un involucrat directe en aquestes negociacions, però sí que parla en nom de la socialdemocràcia alemanya, dient que si votaven no, doncs ja haurien d'anar imprimint la nova moneda, no? Els grecs ja haurien d'anar pensant en quina moneda utilitzar, la qual cosa vol dir que estava molt, com ens comentava el vostre corresponsal des de Berlín. De totes maneres, aquí la data clau és el 20 de juliol. El 20 de juliol hi ha un venciment de crèdits per part del Banc Central Europeu de 3.500 milions d'euros. Per tant, tenim aquí pocs dies fins que arribem a aquesta data del 20 de juliol, en què si es fa un default, diguem, tan ampli sobre el Banc Central Europeu, és impossible pensar que es podrà continuar amb línies d'emergència i anar mantenint l'economia grega allò a flote, no? Perquè pugui anar continuant subsistint. En aquest escenari, ara hem vist del default en el Fons Monetari Internacional, que no s'ha acabat de considerar un default precisament per les implicacions que això té. Eren 1.500 milions d'euros, si no ho recordo malament. Una altra cosa serà quan arribem en aquest 20 de juliol, en el que efectivament s'haurà d'haver arribat a un acord, a menys que, si no arriba a un acord, la voluntat sigui anar encaminant-nos cap al Grèxit, no? Cap a la sortida de Grècia de la Unió Europea. Per tant, aquests dies que venen seran els claus. No? Ens arriben noves informacions, també d'última hora. Sembla que el president francès, François Hollande, i el primer ministre grec, Alexis Tsipras, haurien parlat per telèfon d'alguna manera per buscar una mica rebaixar la pressió, rebaixar la tensió una mica amb la línia que comentava vostè, que comentava també el nostre corresponsal des de Berlín, que el que es vol ara d'alguna manera potser és reconduir la situació, no deixar que aquesta corda s'acabi de trencar, tot i que està molt i molt tensa. Sí, efectivament. Jo crec que una de les grans qüestions que se li pot criticar a Tsipras i a Varoufakis també per extensió de la seva gestió del dossier grec, no tant a casa sinó a Europa, a Brussel·les, és que un no pot canviar les regles del joc d'una unió a 18 estats, d'una unió monetària a 18 estats, sense aliats. Necessites, com a mínim, i això és clàssic en debats d'integració europea i de l'euro i de qualsevol altre àmbit que estiguem parlant, de que necessites com a mínim el suport d'algun estat membre gran, ja sigui Alemanya, el Regne Unit en aquest cas no aplica perquè... Anem en aquests moments, senyor Pol Morillas, podem anar en directe, anem a Grècia en directe, escoltem el primer ministre grec, Alexis Tsipras, valoració dels resultats del referèndum. L'escoltem. Hem demostrat que un poble té una consciència comuna, pot superar qualsevol dificultat. Del meu cor volia agrair cadascú de vostès, independentment del que haveu votat, o sí o no, des d'ara fins... Som un.
És el nostre deure fer tot el millor que podem per superar aquest crisi i per aixecar Grècia amunt i mantenir la unitat nacional, mantenir la cohesió nacional. També volia agrair els milers de ciutadans europeus en totes les ciutats europees que han sortit als carrers per demostrar la seva solidaritat al poble grec. Avui, donats les dificultats que teníem, els grecs han fet una opció, han pres una decisió que és un mandat de no trencar les relacions, amb Europa, però poder negociar per un acord que tingui en compte la cohesió social i que no continuem en aquest cercle viciós de continuar amb aquesta autoritat. Tothom sap que no hi ha solucions fàcils, però hi ha solucions justes i viables, solucions viables. Però almenys les dues parts volen això, deurien voler això. I amb aquesta opció, amb aquesta decisió, el poble grec ha donat respostes a la pregunta correcta, però també ha canviat la pregunta en Europa. No ha donat una resposta o dins o fora de l'euro. Aquesta qüestió està fora d'ell. No és una línia recta de continuar per sempre l'autoritat. El poble grec ha donat una resposta. Què tipus d'Europa vol? I sí que volem una Europa de la solidaritat i de la democràcia. Començant per demà, Grècia entrarà en la taula de les negociacions i la nostra prioritat directa serà retornar el sistema bancari grec i tenir una estabilitat monetària. Estic segur que el Banc Central Europeu entén no solament la situació, però també la dimensió humanitària que tenim nosaltres. I al mateix temps nosaltres estem preparats de continuar la negociació amb un plànol de creïble negociació, de fer unes reformes que s'accepti per la societat grega amb criteri i traspassar els pes dels febles als més forts, als ciutadans més forts. I també volem fer unes inversions per tenir més desenvolupament econòmic. En aquest moment, en la taula de les negociacions, estarà també el deute. També quan el Fons Monetari Internacional lo accepta, que no és fiable aquest deute i que fins ara era ausent aquest argument. I s'ha demostrat que les nostres postures són correctes, que s'hauria de reestructurar aquest deute per poder sortir de la crisi, també per Grècia, però també per Europa. Grecs, gregues, en aquest moment el nostre país necessita més que mai unitat, cohesió i una comunicació per poder superar les dificultats. I demà tindrà una comunicació amb el president de la República i demanaré que serà una reunió amb els altres líders polítics però que vol escoltar les seves propostes. Avui podem celebrar la victòria de la democràcia, però començant demà, tots junts, podem continuar per un esforç per arribar a una sortida, tenint l'aliança, amb una aliança el nostre poble, l'aliança de la democràcia i el dret que està al nostre costat, tenim dret que podem aconseguir el que volem, tot que volem, aconseguirem. Vèiem, no en directe, era una locució gravada amb la qual es dirigia a la nació grega després d'aquesta victòria aclaparadora en el referèndum.
Senyor Morillas, escoltàvem el primer ministre grec, Alexis Tsipras, donant arguments a favor del no, al final, l'opció que ha guanyat. Sí, i a reprendre les negociacions com abans millor. Aquí s'ha de tindre en compte dues qüestions que ha dit interessants. Una, evidentment, és el resultat que li dona més poder de negociació i més mandat per part del seu poble per seguir aquestes negociacions una mica en la línia que les estava fent en els últims temps, però també un aspecte important que és la referència a l'informe del Fons Monetari Internacional, un informe que diuen que es va intentar amagar per part dels creditors, van fer esforços perquè no sortís just abans del referèndum, que el que ens està dient és que el deute grec s'ha d'acabar reestructurant. Hi ha d'haver una espècie de quita perquè no és imaginable que, em sembla que era fins al 2018, hi havia una necessitat de més de 50.000 milions d'euros en l'economia grega perquè continuï funcionant, de les quals la major part l'havia de posar la Unió Europea, i per tant la conclusió de l'informe era que això no era possible sense una reestructuració del deute. Ell s'agafa aquestes dues coses, a una que és un mandat popular, a l'altra que és una de les institucions més odiades i contra les que s'ha pronunciat més fortament aquest govern, que és el Fons Monetari Internacional, que la volia excloure del tercer rescat, recordem-ho. Per tant, s'ha agafat aquests dos pilars. Ara el Fons Monetari Internacional parla en favor meu, per tant, hem d'arribar a un acord perquè ells mateixos ho diuen. Però, per fer això, serà necessari, el que deia abans que tinguéssim el tall d'Alexis Tsipras, que era la qüestió dels aliats. Serà clau que pugui trobar alguna simpatia, ja sigui amb Hollande, a França, o ja sigui amb Renzi, a Itàlia, que li permeti tirar endavant aquesta negociació amb uns termes més específics, i segon, les formes. Les formes en aquest cop, si vol reprendre la confiança dels seus col·legues al voltant de la taula, no pot tornar-se a aixecar, Varoufakis enmig d'una reunió, no pot tampoc Tsipras, tancar la porta i dir me'n vaig i convoco un referèndum, clar que no en convocarà un altre, però que les formes seran fonamentals també per aquesta nova fase negociadora que entrem ara. Doncs senyor Pol Morillas, moltes gràcies per ser amb nosaltres aquesta nit aquí al 324. Anem ara, però, encara en directe fins a Madrid. Podem parlar amb el nostre company Josep Capella. El tenim ja en connexió. Josep, bona nit. Hi ha hagut alguna primera reacció del govern espanyol, el govern de Mariano Rajoy? Silenci absolut. Bona nit. De moment al Palau de la Moncloa estava preparada una compareixença, una reacció del ministre d'Economia, Luis de Guindos, si guanyava el sí, però la contundència del no. Asseguren col·laboradors del president espanyol Mariano Rajoy que actuï amb la línia dels seus col·legues europeus. Parlar demà, asseguren des de la Moncloa. El que sí que ha fet ja Mariano Rajoy aquest vespre, quan s'anava coneixent ja els primers resultats, és convocat d'urgència a les 9 del matí la Comissió Delegada de Política d'Afers Econòmics, de Política Econòmic, és a dir, el nucli dur econòmic del govern espanyol, que en aquestes circumstàncies l'han qualificat a la Moncloa gairebé sempre com un gabinet de crisi per anar avaluant i anar seguint què és el que està passant, com evoluciona la situació de Grècia. Rajoy, doncs, per tant, demà presidirà aquesta reunió, i el que ja havia apuntat aquest matí en una compareixença, en un discurs que ha fet clausurant les jornades d'estiu de la FAES, era apuntant que possiblement no era molt segura aquesta victòria del sí, del no, en aquest cas, dient que passi el que passi a Grècia, l'euro continuarà endavant i Espanya, deia Rajoy, en continuarà sent un membre fonamental i fort. També hi ha executives del PSOE, veurem què diu Pedro Sánchez, del comitè de direcció del Partit Popular, i també executiva de Podem, amb el seu líder al capdavant, amb Pablo Iglesias, que avui ja ha tutejat que ha guanyat la democràcia amb una fotografia de la plaça Sintagma. Josep, encara una altra pregunta, encara d'acomiadar aquesta connexió amb Madrid. El president del govern espanyol, Mariano Rajoy, s'havia mostrat sempre contrari precisament a aquest resultat que ha sortit, aquest resultat del no, s'alineava